Així sona la notificació que Protecció Civil està tastant per enviar tots els telèfons mòbils de zones que es puguin veure afectades per qualsevol accident o condició meteorològica que pugui suposar un risc, com ara són les inundacions. Aquest sistema ja es va provar durant el simulacre d'accident químic el passat mes de novembre a Tarragona, a tocar del polígon. I ara fa unes setmanes es va fer un primer simulacre a Lleida, l'Alt Pirineu i Aran, quan la Generalitat va prendre el control del sistema d'alarmes. Tot i això, la prova d'aquest dimecres a la província de Tarragona no ha funcionat tan bé com s'esperava. Segons dades provisionals, només la meitat de la població ha rebut els avisos als telèfons mòbils. Un dels grans errors que s'ha detectat és que telèfons amb operadores com Movistar o Orange no han rebut correctament aquest missatge d'alerta de prova. Uns errors que reportaran al govern de l'Estat per a intentar millorar-ho. El que hem detectat és que hi ha hagut potser menys índex de recepció o menys percentatge de recepció que la primera prova que vam fer a Lleida. I aquí és quan el que haurem de fer és traslladar-ho a l'Estat, tot allò que veiem que hi hagi o dèficits de cobertura, alguna altra qüestió a millorar, haurem de traslladar-ho. Des de Protecció Civil remarquen la importància que la ciutadania respongui l'enquesta que es pot trobar a la seva web o xarxes socials, tant si s'ha rebut el missatge com si no, per a conèixer quin ha estat el funcionament d'aquest testeig. Durant la primera hora s'han rebut més de 1.400 respostes, el que suposa només un 0,12% del 1.200.000 persones que estaven censades en la zona d'actuació de la demarcació, és a dir, que havien de rebre aquest missatge.